però per tant si trobés per tant, hem de buscar... si trobés una fórmula no estaria jo no, no estaria tancat, això. absolutament no, pot, no no podem estar tancats a fórmules de finançament de res, perquè tal i com estem amb els mitjos recursos que arriben a a l'administració pública, s'hauria de veure, també hem de veure si quin és el preu, perquè tenim algunes instal·lacions que estan orientades a nens amb uns preus que són molt molt elevats i això realment crea una frontera. Mm. A lo millor el preu no és zero i ha de ser molt més moderat hem de trobar l'equilibri i és evident que qualsevol forma de finançament, de patrocini, que sigui equilibrada, s'ha de poder estudiar. Tots els marges per tenir recursos per béns públics tenim l'obligació d'estudiar-ho, no és que estiguem disposats. Un cop tu ja estàs en el top 10 de ciutats més desitjades del món, un cop tu tens més de 30 milions de visitants cada any a la ciutat de Barcelona, tens les eines, tens les possibilitats i tens l'oportunitat de decidir quin turisme vols. I per tant has d'aprofitar aquesta capacitat que tens per decidir orientar el turisme cap a on vols. Això què vol dir? Vol dir que siguis l'amo del teu missatge, que siguis l'amo de la teva imatge. Si tu no fas promoció turística des de lo públic, i ara parlarem de la col·laboració públic-privada, però si tu des del públic no decideixes què vols, la promoció turística te la farà algú altre, perquè hi ha molta gent i moltes empreses que legítimament tenen un producte a col·locar i que faran la promoció turística que els hi convingui i que és legítim. Aleshores, Barcelona ha de poder apostar per quins públics vol. Turisme cultural, que n'hem parlat abans amb la Isabel, turisme de compres, turisme gastronòmic. I crec honestament que quan pensem en solucions més àmplies també hem de pensar de superar els 40 municipis de l'àrea metropolitana. Perquè si no, ens estem quedant en un espai que potser era més propi del segle XX, però que hi ha reptes del segle XXI de municipis eh, que estan fora d'aquest perímetre que tenen molt a dir i que tenen molt a aportar, sobretot. I per tant, ens estem, a vegades ens quedem en aquestes institucions o en aquestes administracions eh, que hem heretat, que hem heretat, a més, pels motius que tots venim, que venen d'unes baralles polítiques d'un altre moment, per tant, que tampoc han vingut aquí buscant la major eficiència i realment ens hem de replantejar com queda això i com queda el solapament d'això amb la Diputació de Barcelona.